Bona tarda, Badalona. Avui comencem parlant d'una notícia que afecta les arques municipals, i és que l'Ajuntament de Badalona haurà de pagar 6 milions i mig d'euros a l'empresa encarregada de la neteja, que és Fomento de Construcciones i Contrates. En concret, és el resultat de dues sentències del 2021 per no pagar factures en els darrers 5 anys. El PP acusa l'antic govern de Dolors Sabater de ser responsable d'aquesta despesa per motius ideològics. Els membres de l'exgovern de Sabater, que és Guanyem, Esquerra, Iniciativa, defensen que no va ser una decisió ideològica. Apunten que el 2016 la percepció que existien irregularitats en el servei que oferia l'empresa de neteja va portar l'executiu de Dolors Sabater a fer una auditoria que recomanava no pagar les factures. La justícia, però, ha donat la raó a l'empresa. Indignació de veure com, per culpa dels experiments ideològics per part de la Dolors Sabater i el seu govern, aquesta empresa ens porti als jutjats, que els hi doni la raó, que els hi tingui que pagar 6 milions d'euros que se'ls hi va deixar de pagar, i a sobre mig milió d'euros, 500.000 euros, en concepte d'interessos per tots aquests anys que no s'ha pagat. Això efectivament no és un tema ideològic, atenent a criteris tècnics de l'interventor. A partir d'aquell moment es paguen les factures traient aquest import, i això s'ha fet fins a data d'avui amb els diferents governs, el govern liderat per Dolors Sabater de Guanyem, com els governs liderats pel Partit Socialista i el govern liderat pel Partit Popular. I aquest matí ha visitat Santa Coloma de Gramenet l'expresident del govern espanyol, José Luis Rodríguez Zapatero. Ho ha fet juntament amb l'alcaldessa de Santa Coloma, Núria Parlon, per inaugurar la cimera iberoamericana d'agendes locals de gènere al Teatre Sagarra. Durant l'acte inicial, tots dos han reivindicat el llegat del govern socialista de Zapatero i han augurat que el feminisme té encara molt recorregut per avançar, també en l'àmbit local. Des d'avui, mentre duri aquesta cimera, el Teatre Sagarra s'ha convertit en la capital del món iberoamericà en l'àmbit del feminisme local. Més de 500 persones participen en aquesta cimera que se celebra per primera vegada a Europa. Zapatero també ha posat com a objectiu número 1 posar fi a la violència de gènere i ha destacat el lideratge de Llatinoamèrica. Cuando tenemos el afán de avanzar en la igualdad de derechos, en la no discriminación, tenemos que empezar por la discriminación más primaria, más brutal, que representa de una manera más directa lo que es el machismo y el patriarcado, que es la violencia de género. Segundo, es Latinoamérica, donde hay un movimiento social en todos los órdenes, especialmente feminista, más importante, más, con más vigor, más joven, más renovado en todo el mundo. I d'un expresident d'Espanya a l'actual president Pedro Sánchez, perquè el Consell de Ministres ha aprovat definitivament el paquet de 3.000 milions d'euros d'ajudes a la pobresa energètica i l'estalvi de llum, que afectarà a un 40% de les llars. Entre les mesures hi ha la creació d'una nova tarifa regulada per les comunitats de veïns amb calderes centralitzades de gas natural fins a finals d'any, que contribuirà a reduir a la meitat la factura de 1,7 milions de llars. Finals d'any del 2023. L'executiu espanyol també reforçarà el bo social elèctric per a 1,3 milions de llars. Ho farà mitjançant un increment del descompte del 65 al 80% per a les famílies vulnerables i amb vulnerabilitat seriosa, respectivament. També eleva un 15% la quantitat d'energia amb dret a descompte. I mentre s'aproven aquestes mesures al Consell de Ministres, a Badalona hem sabut que s'invertirà 380.000 euros en l'enllumenat de les llums de Nadal d'aquest any, que és el doble que l'any passat i que quadriplica la xifra de fa 3 anys. Els comerciants expliquen que seguiran pagant el mateix que l'any passat i que opten per continuar amb l'increment de les partides de l'Ajuntament per il·luminar tots els eixos comercials. Segons la licitació del contracte, s'il·luminaran la plaça de la Vila, els eixos comercials, diversos carrers, places, però també com a novetat, Passeig Marítim i la Rambla. Els comerciants de Badalona també resten a l'espera que el bonus consum, que forma part del pla de reactivació econòmica de la ciutat, arribi abans de Nadal, que és quan la gent més el necessita, segons els comerciants. I parlem de cultura, parlem d'aquesta casa. Estem contents perquè ja s'acosta Filmets. De fet, avui s'ha presentat aquesta 48a edició del Filmets Badalona Film Festival, que arribarà amb novetats, sobretot perquè fa premiers i òperes primes. Sembla que els gèneres que més es veuran aquest any són comèdia i gènere policial, d'una edició que compta amb més de 200 pel·lícules que lluitaran per endur-se el guardó, la Venus. Entre les novetats de l'edició, l'organització ha incorporat entre les categories guanyadores el Premi Productor Emergent. Enguany, el guanyador
guanyador de la Venus a la millor producció espanyola entrarà directament a la shortlist de pel·lícules finalistes als Premis Goya. La sessió inaugural tindrà lloc el proper divendres al Teatre Zorrilla. El Festival Filmets tornarà a gaudir de curtmetratges premiats als Premis BAFTA, així com sessions tradicionals com La Golfa, Manifest, Filmets en Família o La Nova Quilòmetre Zero, amb produccions només catalanes. Però també hi ha una altra dada que a vegades passava per alt, que són òperes primes. No? Hi ha aproximadament un 20% de curtmetratges que són la primera producció d'un autor o una autora novell. No? Això és important també en el panorama de la programació. Veiem que hi ha, a part de grans noms consagrats del món, no només del curtmetratge, sinó del cinema en general, doncs també gent molt jove que té pel·lícules amb molta qualitat i que estan en competició oficial. Recordeu Filmets des de divendres fins al 30 d'octubre i que també divendres, abans de la inauguració i a la preestrena, ho vam parlar ahir, d'En Trànsit, aquest documental fet per aquesta casa que tracta la tragèdia d'aquestes persones que han hagut de fer un viatge des d'Àfrica fins aquí, que en molts casos, en ciutats com la nostra, malviuen en naus industrials. I ara parlem d'esports i de la penya, perquè justament avui ha fet a les 8 del matí un vol que l'ha portat fins a Istanbul i després ha arribat per carretera a Bursa, on demà els verdinegres jugaran la segona jornada de l'Eurocup. El rival, el Bursaspor, és l'equip revelació de la temporada passada a la competició, ja que contra tot pronòstic va arribar fins a la final. Els verdinegres tindran el dubte fins a última hora de Simon Birgander, que tot i que ha viatjat té molèsties al turmell dret. A la primera jornada el Bursaspor ja va guanyar a la complicada pista del Cedevita eslové, i és el gran rival a batre del grup pels verdinegres.